Benvolgudes i benvolguts compatriotes. Ara fa dues setmanes que el govern de Catalunya va proposar el confinament total i que va prendre mesures contundents. Des d'aleshores, molta gent, entre la qual m'incloc, ha seguit de manera estricta les recomanacions que ha anat difonent el nostre executiu, un govern amb qui estic en contacte permanent, de manera diària, per ajudar i per donar-li suport en aquesta feina colossal i en condicions molt dures que està assumint. Ho hem de continuar fent sense cap excusa. Confinament total, aïllament dels focus més perillosos, mesures socials i econòmiques per aturar els efectes d'un cop que representa una crisi que fa tot just un mes pensàvem que o bé no ens podia passar o bé que si ho feia no ho faria amb la duresa i amb la crueltat que ja veiem que ho està fent. En aquestes dues setmanes, moltes famílies, molts de vosaltres, heu tingut o teniu algun dels vostres membres afectats pel virus Covid-19. D'altres famílies heu patit la pèrdua d'éssers estimats, a qui no heu pogut acompanyar o acomiadar les seves darreres hores. A tots vosaltres, el meu condol i el meu afecte. I també el desig de recuperació a totes les persones que en aquest moment són a les unitats de cures intensives del sistema de salut del país, i, és clar, aquelles persones que, sense trobar-se tan greus, esteu fent la convalescència des de casa seva, des de casa vostra, observant les mesures d'isolament, d'aïllament que us han prescrit. En aquestes dues primeres setmanes de confinament hem hagut de fer una adaptació molt ràpida, molt sobtada, a unes circumstàncies que ens han canviat la vida. Unes circumstàncies per les quals no estàvem advertits. No pensàvem mai que en només 15 dies, o com a molt 3 setmanes, veuríem afectats dos pilars sobre els quals hem construït part de la nostra forma de vida, la salut i la feina. I en canvi avui, el temor per la salut i el temor per la feina és present a totes les llars. I d'això m'ho dic que s'hi afegeix encara un altre temor creixent, que és la por a perdre llibertats. Llibertats que han bastit i que han assegurat una convivència en pau i en prosperitat. La por que els més vulnerables i les persones més exposades tornin a ser les principals víctimes de les grans dificultats econòmiques que s'endevinen. Pot semblar, per tant, que en aquest context l'esperança sigui un luxe que no ens podem permetre. És cert, el nombre de casos no para de multiplicar-se i les previsions per als propers dies són dolentes. No ens hem d'enganyar ni sobre la gravetat de la crisi en termes de salut pública ni sobre el fet que, ara per ara, tots els governs del món, sense excepció, han de lluitar com poden amb unes eines insuficients. El virus és nou. Encara no hi ha una vacuna per combatre'l. Les mesures preventives, a més, perquè puguin ser efectives, han de ser molt draconianes. Pot semblar que no podem ser optimistes, perquè veiem com els nostres professionals sanitaris, que els coneixem, perquè tenim amics, companys, familiars que s'hi dediquen, els veiem que han de treballar en unes condicions extremes, patint per material bàsic, patint pels companys, patint per les seves famílies, perquè, evidentment, són un col·lectiu molt exposat. Deixeu-me que en aquest punt faci un reconeixement a tots els professionals sanitaris i d'una manera molt especial als que esteu treballant a les zones més dures, com a Igualada i a la Conca d'Òdena. A tots vosaltres i a totes les persones que hi esteu vivint, que ho esteu patint, el nostre escalf i la nostra solidaritat són màximes. Allò que ens heu dit tantes vegades en aquests 2 anys i 5 mesos d'exili, que no estem sols, deixeu-me que us el dediquem a tots vosaltres. No esteu sols, no esteu soles. Però, sense haver de recórrer a cap formulació simplista ni ingènua, hem de dir que hi ha una esperança certa i racional, basada, deixeu-me dir, en 3 elements que ja hem comprovat que tenim a l'abast. El primer d'ells, justament aquest, la poderosa capacitat dels professionals sanitaris, la capacitat que tenen de sobreposar-se a dificultats, a mancances i fins i tot a multiplicar, deixeu-me dir que per molt, els resultats. El reconeixement és total i permanent, des del personal de les UCIs fins a les farmàcies i a les ambulàncies, tota la cadena de professionals sanitaris que constitueixen aquesta primera gran línia de defensa contra aquest virus. El segon element és l'actitud de la majoria de la població, que està seguint amb paciència i amb solidaritat les recomanacions del govern a l'hora d'intentar contenir la propagació del virus,
El virus es propaga, però que es faci amb una velocitat o es faci amb una altra, depèn també de la nostra actitud. I aquí hi ha una gran responsabilitat i una gran solidaritat de la immensa majoria de la població. I deixeu-me dir també que tots els sectors que sou essencials pel funcionament de la societat mereixeu el nostre reconeixement incondicional. Des de les persones que transporteu les mercaderies, fins a les que treballeu a les caixes del supermercat, des de la fleca que ens garantiu el pa, fins al policia que es troba en un control de carretera, des del personal de neteja, les persones que es passen el dia fent atenció telefònica o fins al periodista que ha de continuar proporcionant la informació necessària. I el tercer element, que és la confiança en les investigadores i els investigadors. La confiança en la recerca i la ciència per trobar remeis segurs. Per què ho faran? Ho han fet en el passat i també ho faran ara. És una confiança no pas cega, és una confiança basada en la llarga llista d'èxits que han tingut en el combat contra malalties que anteriorment també havien devastat la població. Avui, feliçment, hi ha tecnologia i informació compartides que acceleren l'obtenció de resultats. I per això els calen recursos, molts de recursos, i els cal també el nostre reconeixement i admiració. És cert, algunes decisions ja no podran revertir el que viurem en els propers dies. Però la nostra responsabilitat i la nostra solidaritat ens han de fer respectar les mesures dictades pel nostre govern. Mireu, l'Organització Mundial de la Salut ho acaba de dir fa tot just unes poques hores. Diu l'OMS, el moment d'actuar era fa 2 mesos. No vam aprofitar la primera oportunitat, però ara en tenim una segona. No la malbaratem. Doncs es tracta d'això. En gran part, insisteixo, depèn també de nosaltres mateixos. No només, però en gran part també depèn de nosaltres mateixos. La nostra solidaritat amb els professionals sanitaris, amb els malalts, amb els nostres veïns i veïnes, ens demana que ens quedem a casa. Confinament total. Només així, podrem inflexionar la tendència que ens fa molta falta. No podem perdre ni un dia tal com ens suggereix l'OMS, perquè cada dia, cada hora perduda, no es mesura en temps, es mesura en vides humanes. I totes les vides valen igual. Totes les vides mereixen l'esforç de ser salvades. Cap autoritat competent pot menysprear la vida de la gent ignorant o fins i tot desautoritzant les mesures que salven vides, com per exemple les que proposa el govern de Catalunya i que tenen, per cert, el consens del món local, el consens de la gent que pateix en directe els efectes d'aquesta crisi, de la gent que li sap el nom i els cognoms, la gent que la pateix en directe, tota aquesta gent, ens demana que fem cas a aquestes recomanacions. Per solidaritat amb ells, per ajudar-los a ells i per ajudar-nos a tots plegats, és el que toca fer. Si ho fem, ens en sortirem, tardarem més o tardarem menys. Però l'esforç col·lectiu valdrà la pena i ens portarà, segur, a intentar passar pàgina. I quan ho fem, hem de trobar un país que es pot redreçar, una societat que es pot tornar a reconstruir sobre aquests valors que ens han fet el que som, en els que la solidaritat, en els que la fraternitat, en els que ajudar-nos mútuament han de formar part essencial de les fortaleses i de les confiances, de les cadenes de confiances que hem de reforçar de cara al futur. Amigues i amics, benvolguts compatriotes, moltíssimes gràcies per la vostra atenció, moltes gràcies pel vostre esforç, per la vostra dedicació, per la vostra solidaritat i molta sort a tots plegats.